De moment, el canvi climàtic no ha canviat el cicle de les migracions dels ocells. Cada estiu ens visiten les oranetes, els falciots i també els ballesters que fan els nius a les façanes de les cases de pobles i ciutats. Sabien que són espècies protegides i que està prohibit destruir-ne els nius. Si mai troben algun que ha caigut del niu, sàpiguen que poden trucar al 112, que els agents rurals els recolliran. Aquesta època recollim molts ocells, sobretot perquè estan acabant de criar i normalment són ocells petits, no? Però que recollim molt ara són falciots, ballesters i oranetes, cua blanca. No fa gaire que he caigut perquè no té marcat l'esternón. Normalment cada dia 7 o 8 ocells mínim. En aquest cas és un falciot, el que portem aquí. És molt possible que hagi caigut pels petardos, no? Com Sant Pere segurament van tirar petardos i van saltar. Tens alguna més? Un altre falciot. Aquest segurament deu fer dies que no menja, perquè té marcada bastant la quilla, però l'estat seu sembla que estigui bé. Tenim diverses cintes col·laboradores com aquí, que són clíniques tots. Llavors, la gent, en lloc de nosaltres tinguem d'anar a recollir-los casa per casa, que també ho fem, doncs intentem que els portin a uns centres col·laboradors, que així, en un lloc que anem, doncs en podem recollir molts. Bé, aquí tenim una colònia bastant gran d'oranetes cua blanca. Hi ha 43 nius, aquí. Hi ha alguns que han caigut de nius, o els potser els van tirar. L'oraneta cua blanca, com les altres oranetes i els falciots i els ballesters, és una espècie protegida per llei. El problema que tenim és que, com que fan excrements, doncs embruten. A sota, a la vertical del niu, embruten. I depèn d'aquí, doncs els hi molesta i tiren el niu a terra, cosa que no es pot fer. Però hi ha alguna solució, que és la solució que recomanem, que és a sota posar algun tipus de lleixa, alguna fusta o d'alumini, que fa que l'excrement caigui a sobre. Una parella d'oranetes cua blanca es poden arribar a consumir uns 2.500 mosquits per dia. I durant els mesos que estan aquí, doncs això és un benefici molt important, molt més important que el desavantatge que poden ser els excrements que fan. Tenim la problemàtica del mosquit tigre des de fa uns anys i és una manera, diríem, ecològica de lluitar contra ella. Hola. Hola, hola Rubén. Et portem més falciots. Llavors es porten aquí els animals, nosaltres els revisem, els anellem, els administrem medicaments perquè molts estan deshidratats. Li fem els tractaments que podem i se'ls va alimentant cada dues hores fins que completen el creixement i es poden alliberar. Llavors, clar, ens arriben 60, 50, 70 al dia i tota aquesta feina està concentrada especialment entre mitjans de juliol i principis d'agost. Potser hi ha moments que tenim 200 falciots amb la roda. En el cries i dones menjar insecte, però és una tasca molt fina. Tots els cuidadors van ara molt enfeinats.